Bona vesprà, a les meves xiques de quart. Anem a començar a estudiar el petit concert de Darius Milhaud. I com sempre us dic, comencem a estallar. Posem el metrònomo a una velocitat lenta de 66 i veiem des del començament fins al número 1. 1 i... Passes antes de l'1, veureu que posa retenint, vol dir ralentando, frenant un poquetet. Després, a la mateixa velocitat, faríem de l'1 al 2, del 2 al 3 i del 3 al final. Agarrar-ho per seccions. Entonces, ara jo ho pujo un poquetet. Estava a 66, doncs a poquet. Ara de 3 en 3, 69, a veure de l'1 al 2. Repetiríem a aquesta velocitat també el 2 i el 3. Ara vaig a fer el 2 a 69. Perdó, a 72. Puja de 3 en 3. I el 2 al 3. A 76 i el 3 al final. A poquet ho pujaria a 80 i després de 4 en 4 fins a arribar a 100, 104, així en el paper posa 110. Aproximadament 110 és esta velocitat. Però després això seria per estudiar fragments. Quan anem a fer-ho ja tot seguit, com veia, parar el metrònomo a fer bé les respiracions i el fraseig. Thank you.
articulacions.